L'alcaldessa de Colau ha presidit el seu primer plenari municipal, el de l'aprovació del Cartipàs, és a dir, l'estructura municipal. Ha estat la primera vegada que els regidors han ocupat els escons que se'ls ha assignat. A la presidència, l'alcaldessa estarà acompanyada per dos dels seus tinents d'alcalde. En iniciar-se la sessió, Colau ha explicat per què ha decidit presidir el plenari. He decidit assumir personalment la presidència, com de fet havia estat tradició fins al darrer mandat. Entenem també que és un fet històric de que tingui l'honor de ser la primera dona alcaldessa de la ciutat de Barcelona i que en aquest sentit creiem important la visibilització d'aquest fet. En aquest ple el govern ha marcat perfil i ha posat sobre la taula el seu model de governança. Aquest anhel de canvi és un anhel de canvi que necessàriament ha de ser un canvi dialogat, en som plenament conscients, ho vam dir el dia de la investidura, que ha de ser un canvi dialogat no només per raons d'aritmètica, sinó perquè seria una actitud de ceguesa renunciar al que ha de ser qualsevol proposta intel·ligent de fer política. I l'oposició també ha començat a marcar les seves posicions. Nosaltres continuarem estenent la mà a tothom i buscant col·laboracions, enteses, buscant la manera de com fem la crítica, però com fem la crítica perquè la ciutat avanci, no per paralitzar la ciutat. En la negociació d'aquest Cartipàs el que s'ha vist clarament és una intenció de dir com nosaltres som un grup municipal en minoria, doncs allò que ens han negat les urnes ho substituirem amb personal eventual, designació de comissionats, designació de delegats i d'aquesta manera doncs, intentarem abarcar totes les àrees en comptes d'intentar arribar a acords amb la resta de grups municipals. A la ciutadania tenim l'obligació d'explicar-li que som capaços de posar-nos d'acord en qüestions bàsiques de funcionament de l'Ajuntament, més enllà de les idees, de les polítiques i també d'aquells programes que defensi legítimament cadascú. Aquesta onada de canvi que ha fet referència el senyor Pissarello, aquesta voluntat de passar pàgina, ha de ser compatible amb un projecte de transformació de la ciutat. I un projecte de transformació de la ciutat no es pot fer amb un govern en minoria amb 11 regidors i molt menys no es pot fer sense el diàleg i sense buscar les aliances i les complicitats que calen, no només dins d'aquest consistori, sinó en el conjunt de la ciutat. Imagina el que és la realitat de Barcelona, que és molt més que un govern municipal amb la minoria més absoluta de la història democràtica de Barcelona. Mai un govern de la ciutat s'havia governat tan pocs regidors com els que vostès representen, 11 regidors. Mai Barcelona havia sigut tan plural. El govern municipal ens tindrà al costat en polítiques rupturistes, en polítiques que siguin enfront de línies neoliberals, amb polítiques d'obstrucció de tot allò que sigui avançar cap a un model de ciutat on ofereixi una vida digna a les persones, als veïns i les veïnes.